Diputació de Barcelona. Jo us dono la benvinguda a aquesta ciutat de Cornellà, com sabeu, ciutat mil·lenària, ciutat coneguda per moltes coses. A mi m'agradaria més que la coneixessin, i així és també per centres com aquest, pel CityLab, per aquesta fundació de la Societat del Coneixement, un laboratori ciutadà, CityLab, un centre innovador, un centre de recerca, que realment és un dels orgulls de la nostra ciutat i del seu alcalde. Possiblement el que hem d'intentar treballar és com arribar a la gent i com fer-lo des del propi municipi pensant en les noves tecnologies, posar-les a l'abast de la ciutadania en general. En aquesta dècada de principis del segle XXI han passat moltes coses i molt ràpidament. I possiblement una de molt important és que ens ha situat almenys d'una crisi econòmica anava a dir sense precedents, no ho sé, però una crisi econòmica d'una intensitat i d'una duresa que ni els més vells del lloc la recordaven. Però jo crec que efectivament es comencen a donar les condicions perquè en un horitzó, possiblement d'alguns anys, puguem superar aquest període i tornem a viure un cicle de major creixement i de major prosperitat. Probablement un cicle de major creixement i prosperitat cimentat en uns altres valors, cimentat en unes altres bases. Potser d'aquí l'agudesa de la crisi actual, que ja no estem únicament en una crisi estrictament econòmica, sinó probablement acompanyada d'una crisi de valors i, en definitiva, d'una crisi de model de creixement. I, per tant, és possible que ens sortim reforçats perquè haurem sabut qüestionar millor aquest model de creixement que havíem tingut fins ara i sobretot aquells valors, fins i tot valors morals, que ens guiaven a tots plegats. Bueno, la jornada d'avui era per parlar sobretot el que són les OMIC, els serveis d'atenció al consumidor dels municipis i sobretot enfocant-lo molt en el tema de les noves tecnologies, no? de poder-lo fer totes aquestes demandes fer-lo telemàticament, no? La idea és de que parlem molt de la finestreta única i el tema és de que sigui veritat, no? Que no només posem un ordinador, no? O diem que ho pot fer telemàticament, sinó que la gent també estigui formada i sàpiga com fer-lo. No posem un obstacle més, no? a les persones. Seria aquesta la idea. I per això s'ha d'anar treballant de mica en mica, poquet a poquet, perquè tothom tingui tant els ajuntaments, treballadors de l'administració pública com la ciutadania en general, tingui tota la formació adequada i els recursos adequats per poder-lo fer d'aquesta manera. Amb la trobada d'avui ens proposem parlar de l'administració electrònica i incidir sobretot en els reptes de la seva implementació que ens suposa a tots plegats. La primera cosa que ens toca fer com a l'Alfarret, i aquí sí que em poso evidentment a disposició de tots vosaltres i de tots els municipis, és defensar els interessos de l'administració local en temes de societat d'informació davant de totes aquelles instàncies que calgui perquè els municipis puguin tenir un millor accés o més serveis relacionats amb la societat de la informació. Des del punt de vista de regidors i tècnics de consum que estan aquí presents, jo us demanaria si podríeu dir, imaginem-nos que tenen una vareta màgica i que poguessin aconseguir una sola cosa ja. Quina és aquesta cosa que penseu que haurien d'intentar aconseguir perquè seria la més important? Informació satisfactòria. Que fos, per petita que fos, que aquí hi entrés a informar-se de qualsevol cosa la tingués. Potser és perquè soc molt periodista o bastant periodista. Jo prioritzaria en aquest moment que dius que hem sentit la música i comencem a fer la lletra, informar bé. Jo afegeixo una cosa, com que la vareta màgica, la màgia no existeix, si només obrim la porta d'entrada i no posem a darrere un mecanisme per gestionar electrònicament, ens podem trobar un forat. O sigui que obrir, però començar el camí per reconstruir el back office. El tema d'organització,
és fonamental. En aquest primer moment el que estem parlant sobretot és d'acompanyament en la gestió del canvi i de començar a identificar quins són aquests tràmits rellevants, aquests procediments, per després convertir aquesta administració en administració electrònica. I per suposat tindrem un catàleg de tràmits que hi ha moltes webs al tenen. Ens hem de convencer tots internament que no són projectes a 2 anys, en 3 anys, en 4, i per tant no tenen un rendiment, una rentabilitat en el curt termini. Però com tots els camins, per llarg que siguin, hem de començar. No podem quedar-nos quietes esperant a veure què passarà. Intentaria, sobretot, acurçar els temps de resposta de l'administració municipal de cap al ciutadà i, per una altra part, aconseguir d'una manera efectiva la possibilitat de consultar online la tramitació, l'estat de tramitació dels expedients. Penso que és un tema de tota l'administració. Treballar d'una forma d'utilització de la tecnologia per permetre una millor informació i participació de la ciutadania, com hem d'utilitzar-les per realment ser més propers. Sobretot els treballadors i treballadores de les administracions públiques han de ser cada dia més eficients. I per ser-lo, els polítics hem de posar tota la maquinària perquè això sigui possible. No només hem de posar connexions a la xarxa, sinó que hem de donar la possibilitat perquè la gent, perquè la ciutadania estigui formada per poder fer aquestes gestions, perquè si no, doncs podem posar molts instruments, no? I això que molta gent, una part de la gent, no ho faci servir perquè no sàpiga. I amb això estarem fent una fractura social importantíssima. No cap dubte de que no tothom a les ciutats i els pobles tenen ni estan connectats a la xarxa ni tenen aquesta possibilitat. I també es parlava de l'escletxa, no? que es pot crear a les pròpies ciutats i pobles en aquest tema. No? I per últim, jo crec que sobretot està la idea aquesta d'anar, d'avançar una mica més, no? De pensar què és el que volem ser, no? Com a xarxa local, de donar molta més participació. I això pues, bueno, ho treballarà la comissió tècnica de la coordinadora, ho treballarà per fer una proposta en l'any que ve, en el mes de gener crec que era, quan farem aquesta propera assemblea. Jo crec que ha sigut una jornada molt intensa, penso que la gent va animada perquè veu que té moltes coses a fer, però sobretot la idea que jo volia transmetre és de que les polítiques de consum avui en dia més que mai són necessàries als pobles i a les ciutats de Catalunya. Diputació de Barcelona.